Hola a tots i totes, soc Marta Roig Casanova, professora del Departament d'Economia Aplicada i avui en el vídeo anem a veure el tema d'imputació temporal d'ingressos i gastos. Realment ens anem a centrar en les despeses, en els gastos, perquè en un vídeo següent farem l'exemple d'ingressos, d'acord? Bé. Eh, primer de tot, ja sabeu, hem de fer referència als nostres articles de la llei d'impost de societats. Concretament, per a l'imputació temporal, hem de revisar l'article 11.1 i 11.3, d'acord? En el 11.1 veurem que ens parla sobre el criteri de vengo, el qual s'ha de seguir en termes fiscals, i el 11.3 ens dona les pautes o característiques que ha de seguir una despesa, un gasto o un ingrés per a ser deduïble o poder-se integrar en la base. Fent referència al que hem dit prèviament, l'article 11.1 diu concretament de legislació «Los ingressos i gastos derivados de transacciones o hechos económicos imputaran el periodo impositivo en el que se produzca su devengo». Què vol dir això? En termes fiscals, sempre la norma general ens diu «Hem de seguir criteri de devengo, con independència de la fecha de su pago o de su cobro» independentment de quan se produïsca la transacció monetària, és a dir, no utilitzarem criteri de caixa. Torno a repetir, en termes fiscals, criteri fiscal general, sempre criteri de devengo, no criteri de caixa. Per vale, això veurem que en operació a plazos és eh, la eh, norma que és simplement l'excepció, d'acord? El 11.3, anem a l'11.3 a la legislació i ens parla sobre les característiques que han de seguir, o requisits, millor dit, que han de complir les despeses o els gastos per a eh, deduir-se o els ingressos per a integrar-se en la base. I llegim, no serà fiscalment deducible, gastos que no hayan sido imputados comptablement en cuenta en cuentas de pèrdua en ganàncies o en reserves. I continueu llegint la legislació tal i com hem fet a classe anem a revisar aquestes característiques en un exemple. D'acord? Primerament, què ens diu la legislació respecte a despeses? Els gastos, l'article 11.3 ens parla de les característiques, com s'ha dit. En les despeses ha de complir dos requisits per a ser deduïble de la base imposable. Què vol dir? En primer lloc, una despesa o un gasto ha d'estar prèviament comptabilitzat. És a dir, si el comptable no ha comptabilitzat aquesta despesa, fiscalment la despesa no podrà ser deduïble fiscalment. D'acord? Primer, requisita que ha de complir i, segon, una despesa ha d'estar també de vengada. Llavors, s'ha de complir dos requisits. Està comptabilitzada i de vengada. Ara anem a veure, simplement anem a anomenar que els ingressos són un poc més laxos respecte a requisits. Només s'ha de complir un requisit. Estar comptabilitzat o ens fixem estar de vengat. Per això fico només una característica cada vegada. En que estigui comptabilitzat o de vengat és suficient. Això ho ampliarem en un altre vídeo, d'acord? Ara, com us he dit, anem a veure un exemple de despesa. I ens diu, una entitat contracta un servei de publicitat per un any el dia 1 del 4 del 23. Primer, hem de saber que és una despesa la qual és en un any de 1.200 euros i la paga en el moment que se du a terme el contracte. Els 1.200 euros, llavors, eh, s'han d'imputar, s'han de tindre en compte en dos períodes impositius. Veiem que 9 mesos el primer període, 2023, i 3 mesos el següent període. D'acord? Tenim tres escenaris, com veieu, i anem a veure cadascun d'aquestos. En el primer, el comptable comptabilitza segons criteri de, de vengo. Si això és així, ens estem enfrontant a un escenari teòric, que vol dir el comptable utilitza el criteri de, de vengo de la mateixa manera que farem fiscalment. Ja hem dit, fiscalment l'article 11.1 ens diu utilitzamos criteri de devengo. Llavors, si el comptable utilitza el criteri de devengo, té en compte els 900 gastos eh, el primer període 2023 i 300 euros el segon, de la mateixa manera que fa el fiscal, per tant, no tenim ajustos extracontables. En el segon escenari i el tercer veiem que el comptable utilitza un altre criteri o comptabilitza abans utilitzant criteri de caixa o després de que se produïsca el devengo. En el segon escenari, el comptable ens diu que comptabilitza tota la despesa en l'exercici que la paga, és a dir, el 2023. En 2023 ens diu que se paga la despesa i el comptable comptabilitza la seva totalitat en aquest any, què passa? En termes fiscals, veiem criteris que ha de complir una despesa, està comptabilitzada i està devengada. Llavors, en el primer període, 2023, veiem que la despesa està comptabilitzada totalment. Llavors, els 900 euros que s'han devengat i període, els podem deduir, però no els 300 euros que Adicionalment, el comptable ha comptabilitzat. Per, per tal, disculpeu, tenim un ajust extracomptable de 300 euros. Veiem al 2024 llavors que queden pendents 300 euros per deduir, els quals estan devengats el període 2024, fent un ajust negatiu. I per últim, el tercer escenari ens diu que el comptable comptabilitza tota la despesa en l'exercici següent. Per tant, veiem que difereix el de Vengo comptabilitza una vegada el devengo a ha transcorregut. Llavors, comptablement, se comptabilitza la totalitat en 2024. Què passi així? En termes fiscals, veiem que els 900 euros ja estan devengats, però, com es diu la teoria, ha de complir els dos requisits. Donat que en 2023 no estan comptabilitzats, només estan devengats els 900 euros, no pot ser deduïble. Llavors, ajust comptable 0. En 2024, quan tenim la comptabilització de la despesa total, ja podem deduir els 900 euros de vengats del període anterior més els 300 del període actual. D'acord? Tenint un ajust extracontable, 0. Doncs fins així els exemples d'imputació temporal de despeses i en un vídeo següent veurem els ingressos. Moltes gràcies.